Aquesta exposició que ara inaugurem és fruit de la feina que s'ha fet durant més de 4 anys a xarxes socials de la Diputació de Barcelona. Fa aproximadament aquests 4 anys va néixer un projecte que sota l'etiqueta Mirem el passat volia recuperar un fons fotogràfic que teníem a la Diputació de Barcelona de diferents fotògrafs, sobretot de principis del segle XX. Aquestes imatges doncs, recuperaven la manera de viure, els costums, els esports, detalls d'aquella vida quotidiana als nostres municipis i especialment a la ciutat de Barcelona. Cada divendres publicàvem a les nostres xarxes socials, va començar a Facebook i després ho van passar a Twitter i a Instagram, aquelles imatges que volíem que la gent doncs, hi participés, les recuperés, comentés, pogués explicar el que sentia veient aquelles fotografies. Des de llavors doncs, no hem deixat de fer-ho i fruit de tot això doncs, és aquesta primera exposició que volem doncs, que bueno, a partir de 38 imatges inèdites doncs, volem que tingui una continuïtat a través de bé, aquesta exposició, a través d'altres fotògrafs que tenim els seus drets i que podem recuperar i sobretot per no perdre aquella memòria i aquelles imatges de fa ara mateix un segle de vida. Sovint, quan mirem imatges, ens pensem que només ens adonem del que amb elles s'hi representa. Però moltes vegades el que no ens adonem és la persona que les ha fet possible, el fotògraf o el personatge que ens les ha fet arribar fins als nostres moments. En aquesta exposició de Mirem el passat, en la que s'estructuren dos àmbits temàtics, el societat i esports, el que volem fer és presentar-vos els tres personatges que han fet possible aquestes imatges, els tres fotògrafs, que són Frederic Joandó Alegret, Antoni Gallardo i Emili Juncadella. Tots tres aficionats a la fotografia, algun d'ells professional, però que tenen en comú diversos trets. Un d'ells és que els tres pertanyen a famílies benestants a Catalunya i tenen algunes aficions en comú, com eren la fotografia, l'excursionisme i la muntanya. Amb les seves imatges, ells els que ens intentaran plasmar és el que veien a la seva societat i sobretot a la seva ciutat Barcelona i el que passava, els aconteixements, en els seus carrers i també a la seva gent. El que veurem aquí és un vehicle cap al moment que ells van viure, cap a la seva història, la història que van compartir en algun moment i en definitiva el que ens ofereixen és una finestra, una gran finestra oberta a la nostra memòria. Emili Juncadella va néixer el 1885 a Barcelona. Va néixer amb una família de l'alta burguesia catalana que s'havia enriquit amb la indústria tèxtil i en negocis de finances. Sense necessitat de treballar, l'Emili Juncadella es va poder dedicar a totes les seves aficions, com són els viatges, les excursions, la fotografia i altres com les arts. Era un gran amant de les arts, de la música, un assidu al Liceu de l'art. Va treballar a la Junta de Museus de Barcelona. Com aficionat a l'excursionisme, va pertànyer al Centre Excursionista de Catalunya, així com a altres centres com el Club Alpino Espanyol i el Club Alpí Francès. Va realitzar extensions importants al Pirineu, del que era un gran coneixedor, i algunes d'elles van ser primeres absolutes. Com nota curiosa, dir que una agulla del Pirineu porta el seu nom, l'agulla Juncadella. També va ser un dels primers esquiadors al Pirineu, que està documentat el 1212. El Juncadella era un home de caràcter enèrgic, va ser un monarca convençut i, a més, molt religiós. Durant la dictadura d'en Primo de Rivera va entrar en política i en 1924 va ser vocal de la ponència de cultura física. Més tard va ser diputat provincial. A la seva mort, el juliol del 1936, en circumstàncies desconegudes per les seves ideologies, doncs va delegar a la Diputació de Barcelona part del seu patrimoni, entre el que es trobava el castell de Montesquieu, que actualment està dintre del parc que porta el seu nom, el parc del castell de Montesquieu. Aquest castell ells els feien servir com segona residència. Van deixar el castell amb tot el que havia en el seu interior, amb la condició expressa de que mai fos servir com a habitatge ni com a oficina, sinó com un museu. Frederic Joandó Alegret va néixer a Barcelona el 1882 i la seva família provenia de Vilanova i la Geltrú. El seu pare era una família benestant i el seu pare era un corredor de borsa i també va ser soci inversor de la banca de Vilanova. El fet
que fes això va ser que vingués cap a Barcelona i s'establia aquí. Per tant, Frederic ja va néixer a Barcelona. Tot i així, la seva família sempre ha estat molt relacionada amb Vilanova i tenien casa i tenien propietats i a les seves imatges, algunes d'elles sempre surt, sempre que pot, doncs les fa sobre aquest municipi. És un dels pioners del fotoperiodisme especialitzat en esports a Catalunya, junt amb molts altres, no? Però ell, la seva obra no és gaire coneguda i amb aquesta exposició el que es pretén també és reivindicar una mica aquestes imatges que, com veureu, gairebé són la totalitat de la part que s'expressa en l'apartat d'esports. Li agradava la fotografia, però també li agradava molt l'esport, no tan sols fer fotografia, sinó que era una persona que també el practicava, sobretot diverses modalitats, però sobretot la de la pilota basca. No tan sols la practicava, feia partits i tal, sinó que també formava part de la Junta de la Real Societat de Pilota Basca que hi havia aquí a Barcelona. Com professional, Frederic Joan d'Alegret va ser fotoperiodista d'algunes revistes dedicades als esports que en aquell moment, a principis del segle XX, començaven a emergir. La primera d'elles va ser la Il·lustració Catalana i, paral·lelament, també, més tard, a la revista Stadium. Com veureu aquí, moltes de les imatges són les que es van publicar en aquesta revista. La revista Stadium va néixer amb la intenció, l'any 1911, de ser diferent a les revistes que havien estat fins aleshores i que s'havien dedicat a una notícia d'esports. I intentava ser, com deia el seu subtítol, que era Revista Stadium, Revista Il·lustrada d'Esport i Societat, el que volia era fer, no tan sols donar notícia dels esports, sinó també la societat que l'envoltava i, a més, molt il·lustrada. Llavors, Joan Do el que fa és col·laborar extensament amb aquesta revista i com veureu, el que sobretot il·lustra és molts partits de futbol, partits de tennis, atletisme, rem, i fins i tot en les seves instantànies, com podreu veure, que no tan sols es dedica a explicar l'esport, sinó que també veiem el tipus de públic que hi assisteix. Des dels esports més aristocràtics, on el públic, evidentment, pertany a aquest tipus de classe social, fins als esports ja més populars, com poden ser el futbol o les curses de motociclisme, en què aquest esport està més a l'abast de les classes més baixes, no? Llavors, a partir d'aquí, Joan Do publica en aquesta revista, a la que estarà publicant fins a l'any 1930. Tot i que Frederic Joan Do va dedicar la seva carrera professional a ser reporter d'esports, també cal dir que gairebé més quantitat de la seva obra és dedicada a altres tipus de fotografia, sobretot la fotografia artística i de muntanya, i també la fotografia de parts de la ciutat on ell vivia, en Barcelona. Això ho veurem a la part de societat, en la que ell explica doncs, actes socials, actes populars, com per exemple la cavalcada de Reis o el Carnestoltes. Les fotografies d'esport de Frederic Joan Do són sempre negatius sobre placa de vidre al gelatinobromur de 9x12, igual que la resta de la seva producció presenten una execució molt acurada. Cal notar que la fotografia d'esport era llavors una especialitat força complexa des del punt de vista tècnic, si es té en compte que el material sensible estava encara en desenvolupament a la cerca d'emulsions cada vegada més ràpides que permetessin disparar a la velocitat suficient per aconseguir una imatge nítida. Joan Do experimenta amb el que és en aquells moments tecnologia d'última generació, ja que fins feia ben poc era menys que impossible aturar el moviment. Es troba, doncs, en un entorn especialment dinàmic des del punt de vista tècnic i comercial, nodrit de contínues innovacions i millores, especialment pel que fa a les emulsions fotogràfiques. Per tant, l'obra de Joan Do es distingeix, doncs, entre altres coses, per la seva qualitat tècnica. Frederic Joan Do, tenim més notícies d'ell sobre la seva producció com a fotògraf a partir de l'any 1930, tot i que ell mor el 1961. Aquesta data, els seus hereus, després de la seva mort, els seus hereus, que són els seus germans, dos dels seus germans, cedeixen a la Diputació el seu fons. Les seves plaques de vidre, que hi ha un total d'unes 7.000, passen a formar part de tots els fons de la Diputació, on s'han conservat fins ara. Fa 3 anys, el 2016, uns altres hereus, una neboda, a casa seva encara tenien unes 900 plaques de vidre d'ell, i va decidir contactar amb la Diputació per cedir-les una altra vegada i que entressin a formar part del ja existent fons Joan d'Alegret. Llavors aquestes plaques estan ja ara actualment a la Diputació, on són tractades arxivísticament i seguint les normes que calen. Antoni Gallardo i Garriga va néixer el 1889.
a Barcelona i la seva família, els seus pares, venien de Cuba, van néixer a Cuba. Però de seguida van venir a Barcelona i s'hi van establir. El seu pare era un notari reconegut i la seva mare era una botànica important que va ajudar a crear l'Institut Botànic de la ciutat. Per tant, davant d'aquesta família burgesa catalana i molt envoltada d'un món molt cultural, neix Antoni Gallardo i, evidentment, el que fan amb ell és educar-lo de la manera adient, no?, que correspon a aquest tipus de família. Per tant, Antoni Gallardo, des de ben petit, a part dels estudis, es formen, sap idiomes, sap música, sap tocar instruments, i a mesura que va creixent doncs es va interessant per arqueologia, per història, és un home realment polifacètic. Va pertànyer al Centre Excursionista de Catalunya i en el Centre Excursionista de Catalunya allà hi va tenir molta activitat. Era un personatge que li agradava molt l'excursionisme, això heredat del seu pare, i també fer fotografia. Per tant, en el Centre Excursionista de Catalunya es va dedicar a donar moltes conferències i a fer publicacions en el butlletí sobre les excursions que el feia i les il·lustrava amb imatges que ell mateix feia amb les seves fotografies. Des de ben jove es va comprar la seva primera càmera, que era estereoscòpica, en el seu viatge d'estudis, i des de llavors l'acompanyava a tot arreu. Igualment, Antoni Gallardo, també dins, formant part del Centre Excursionista de Catalunya, es va crear allà un projecte l'any 1923, que es deia Estudi de la Masia Catalana, i que l'executaven diferents fotògrafs. Un d'ells va ser ell, i aquest projecte va ser capitanejat per el mecenes Rafael Pitxot, i ell el que volia amb aquest estudi de la Masia Catalana era fer un inventari de totes les masies catalanes, però no a nivell només d'arquitectura, sinó a nivell també social, d'indumentària, de folklore, i per tant era una gran obra, no? Llavors Gallardo es va dedicar a aquest tema i va arribar a fer unes 7.000 imatges pertanyents a 1.500 masies. Aquest fons, que era el Centre Excursionista de Catalunya, està actualment a l'Arxiu Nacional de Catalunya. En quant a professionalment, Antoni Gallardo era enginyer i per tant ell va treballar a dues empreses. Una era la primera, la Companyia Catalana del Gas, i la segona, Fuerzas y Riegos del Ebro. Com a enginyer, també l'acompanyava a tot arreu la seva màquina, una màquina de l'empresa. Tot i que ell feia informes i executava la seva obra com a enginyer, arreu on anava feia fotografies per tal de poder fer els seus informes i els seus treballs. Per això feia fotografies de pantans, d'instal·lacions elèctriques, de tot el que estava relacionat amb la seva feina. Igualment, també feia fotografies també va documentar el personal de l'empresa, ajudava a fer alguna campanya de publicitat amb les seves imatges i en realitat doncs, va fer realment un gran arxiu que actualment es troba a l'arxiu en el fons FECSA de l'Arxiu Nacional de Catalunya. L'any 1921 Antoni Gallardo es casa amb Roser Mateu. Roser Mateu, filla d'un dels darrers poetes noucentistes de Catalunya, Francesc Mateu, i Roser Mateu també és igual que Antoni, una filla d'una família benestant i burgesa i molt habituada al món cultural català. Roser Mateu va a l'Institut de Cultura, aprèn idiomes, sap música i, evidentment, doncs, conflueixen molt bé en quant a les seves aficions. Junt amb el seu marit es dedicaran a anar també pels municipis, pels pobles de muntanya i recolliran un cançoner amb més de 500 cançons. L'any 1941 mor Antoni Gallardo i la seva vídua, Roser Mateu, el que fa és recollir tota la seva obra, perquè va ser un home molt prolífic en quant a edició de llibres, articles i de tota mena de temàtica, i el que fa és recollir-ho, ordenar, i amb aquesta informació el que fa és una biografia, que es diu Notes biogràfiques d'Antoni Gallardo i Garriga, que gràcies a aquestes notes sabem tot el que sabem d'ell. I a partir d'aquest moment, del 41 fins al 67, no en sabem res més, i en el 67 és quan Roser Mateu decideix donar el seu fons, el fons d'Antoni Gallardo, el que tenia a casa seva més personal, a la Diputació de Barcelona. Fa valorar a la Diputació aquest fons i la Diputació decideix quedar-se'l pel valor de 10.000 pessetes. I a partir d'aquells moments el fons Gallardo es troba doncs, a la institució.